Bona tarda a tothom, benvinguts i benvingudes a la plaça Major de Tuixén, avui en celebració de l'homenatge, reconeixement als 10 anys de Llancers i ininterromputs ballats en aquesta plaça, amb balladors de fa més anys i els actuals, i estem molt contents poder fer aquest reconeixement tenint també la presència de unes balladores del Ball de les Rentadores, que és un altre dels balls del Parc del Cadí-Moixeró, de ball tradicional, que venen de Riu de Cerdanya expressament avui a celebrar també aquests 10 anys de recuperació. Per tant, vull donar, si podeu, sisplau, entre tots, un fort aplaudiment a la Sandra Pons i a la Berta La Torre. Moltes gràcies. Elles avui han vingut aquí a participar en les activitats d'avui relacionades amb el Ball dels Llancers i esperem que en un futur pugui ser, no?, un vincle entre els balladors dels balls tradicionals del Parc del Cadí-Moixeró, ja sigui des del de Riu de Cerdanya, el de Talló i el de Gósol, i el de Tuixén, evidentment, el Ball dels Llancers. Per tant, comencem amb l'entrega de reconeixements. Sisplau, si pot venir l'Anna Teixidor. A tothom. Així? Vale. Primer de tot, donem les gràcies a l'Ajuntament pel seu suport i col·laboració tant a l'exposició com en aquest acte. I tot seguit passem a fer l'entrega del reconeixement a les persones que la comissió volem destacar. En primer lloc, entreguem un reconeixement doble, tota vegada que ve dirigit al Pepito Ferrer, ballador i músic del Ball de Llancers, i també la Pepeta Vila, la seva nora, que va ser balladora de Llancers de jove i participar en l'any 95 en l'homenatge al Ferrer de Tuixén. El recull, l'Anna, la filla i neta. Bona tarda. Seguint amb els reconeixements de les persones que han transmès la manera de ballar els Llancers des de l'any 90-50, que van recuperar el 95, la segona persona que reconeixem per la seva dedicació, interès, constància i paciència, sobretot, el Lluís Picard, el Lluís Galcanany. Recull el reconeixement la seva filla, Mercè Picard. Tot seguit, la figura de la balança s'entregarà en reconeixement a dos balladors que als anys 50 i 60 van omplir la plaça Major de festa ballant els Llancers. Ho ballaven com si res, sempre he sentit que ho deien així. També s'hi van posar de valent per recuperar el ball del 1995, amb moltes ganes i il·lusió. Són Joan Vilà i Maria Pallarola, els meus pares, a qui dono les gràcies per mantenir vius la música i les danses a casa nostra. Recull Maria Pallarola. Tot seguit, aquest reconeixement va també a dos balladors dels anys 50 i 60. Amb el seu ballar tan elegant i presumit, van fer lluir els Llancers i tots els balls de festa major a la plaça. Són Isabel Vilà i Ton Soler, de Cal Cerni. Ells també van haver de fer memòria per recordar les figures i els passos dels Llancers i tornar-los a ballar el 1995, després de tants anys. I es van ballar. Recull Josep Soler.
Ara toca el torn al Pep Jaumet, conegut per tots com qui cantava el Llodrigó, el Terrisser i d'altres altres cançons que sense ell potser s'haurien perdut. Però avui el recordem per ser ballador de dansers de jove i com a participant a l'homenatge del 95. Els seus familiars ens han fet saber que no poden venir, per tant, els hi guardarem la figureta per quan vinguin. Bé, ara és el moment de la Maria Roca, de Cal Fogató. És una de les ànimes del Ball dels Dansers, aquell que es va reviure amb tanta sortura l'any 1995. La Maria, amb la seva gràcia i la seva passió, és una de les persones que ens va ensenyar a ballar-la. Avui li agraïm de tot cor la seva dedicació i els seus consells. La Maria avui no hi és i recull el premi al seu fill, el Josep. Si em permeteu quatre paraules, ja que la meva mare no és aquí present, és la Maria de Cal Fogató. La meva mare, com us he dit, la iaia de les meves filles i actualment té 91 anys. Juntament amb la Maria de Cal Llum, que la tenim aquí present, que en té 90, elles dos són les balladores que en aquests moments queden vives. De tota l'última quadrilla que va ballar els llancers a la dècada dels anys 40 i 50. Aquí Tuixí. Ara entregarem el reconeixement a l'Artur Blasco. Ell no és ballador de llancers, però gràcies a l'enregistrament que va fer del repertori del Pepito Ferrer i que anys més tard va digitalitzar, ara els 15 vam poder sentir, no podem poder ballar el violí del Ferrer, perquè en aquesta plaça podem escoltar-lo. Gràcies. Ara és el moment de la música. La música és la que ens alimenta l'ànima i sense ella no hi hauria festa. Ara és el moment de celebrar els que ens han acompanyat, ens han guiat i ens han inspirat per continuar aquest ball. Li toca el Joel amb el seu acordió, el Jordi amb la guitarra i el xiulet en català, xiulet. I la Caral amb la seu violí. Ara és el moment d'una de les persones més conegudes del poble, el Charlie. Conegut per molts, per a l'home que captura les essències del nostre poble des de l'any 1991. Els seus reportatges han preservat innumerables records i avui el reconeixem la seva dedicació incansable. Les imatges del Charlie han teixit la trama del nostre poble permetint-nos reviure moments que d'altra manera s'haurien esvaït. La seva càmera és el seu pincell i el nostre poble, amb tots nosaltres, som el seu llenç. Gràcies, Charlie. Gràcies a tot el poble de Tuixent i Rodalies i gràcies per acollir-me gairebé 32 anys, que no és poc. Jo vaig venir aquí que encara no tenia la nena i goita, ja en té 30. Vol dir que, com deien els pequeñiques, el tiempo vuela. Bé, salut per tots, visca Tuixent i visca Catalunya, lliure! Gràcies.
micro. Bé, ara fem uns reconeixements que són una mica diferents. És un xic diferent. No és per una persona, és per la il·lusió d'aprendre, per la il·lusió de participar en la recuperació d'un bé preuat del poble. Aquest reconeixement és per l'escola de Tuixén, pels infants i pares que als 80 van posar il·lusió a ballar els llancers que els van ensenyar els grans. Però no només per aquells infants que ja s'han fet grans, sinó també pels alumnes i mestres d'avui dia que continuen assajant el ball i que ben aviat, si Déu vol, els veurem ballant a la plaça. En reconeixement d'aquesta il·lusió i esforç, els lliurem també un llancer d'honor i demanem a la mestra actual, la Mercè Codina, que ho vingui a recollir en representació de tots. Ens posem una mica solemnes, però no cal, eh? En darrer lloc, aquesta comissió ha volgut lliurar aquest detall, somi i senzill, de reconeixement a la gent, al poble de Tuixén. El Tuixén d'ahir que va crear i mantenir aquesta tradició. El Tuixén d'avui que la manté i la reinterpreta amb l'esforç i l'ajut de molts dels que sou aquí presents, en aquesta plaça, ara mateix. I el Tuixén del futur, amb l'esperança i il·lusió que la mantingui si és que és aquest el seu desig. En nom, doncs, del poble i la gent de Tuixén, recull aquest reconeixement la Marta Poch, l'actual alcaldessa de la vila i representant de tot el poble. Un text que va escriure una balladora dels llancers, val? I que la comissió l'hem acabat de confegir. Val? Diu, avui és un dia de retrobaments. Tornem a tenir entre nosaltres dos instruments que van fer gaudir a moltes generacions de Tuixén de grans moments de ballaruca, xerinola i música en un temps en què no se n'escoltava tanta com ara. El violí i l'acordió dels Pepito, pare i fill de Cal Ferrer, han tornat al poble. Ara que fa 10 anys, uns quants veïns van pensar en tornar a ballar els llanceros, com en deien abans, seguint els passos i la música que es van ballar l'any 1995 en homenatge que es va fer per recordar la figura de qui va ser el músic més enyorat de tota la vall. Ara que els llancers fa 10 anys que es ballen sense interrupció, pandèmia a part, amb moltes ganes de tornar a gaudir, tant els que hi ballem com els que hi mireu, d'aquell ball de festes assenyalades que tan mudats ballaven les fadrines i els fadrins. Així ho veiem a les fotografies que es tenen d'aquells temps. Ara que tenim tots els balls d'aquells anys en imatges gravades pel millor càmera que, amb el seu objectiu, ens fa sortir per la televisió comarcal. Ara que tenim uns músics que han estat una peça clau en tot aquest aprenentatge, sense ells no es balla igual. La plaça no sona a festa major i ho vam poder comprovar l'únic any en què no van ser-hi. Ara el violí i l'acordió de Cal Ferrer estan callats i segur que dins de molts de vosaltres encara noteu com us venen ganes de sortir a ballar les cançons que encara podeu escoltar dins del vostre, dins vostre. Per tant, ara és el moment de no parar, eh? Aquells balladors tenen fills i nets i aquelles balladores tenen filles i netes que volem veure els següents anys ballant a la plaça Major amb infants i pares de l'escola i tots els veïns i veïnes que s'hi vulguin afegir. Visca els llancers de Tuixén!